El meu somni lent, que de pau se'n calma, recorre els camins amb cançons senzilles i com sempre. A les illes del meu ventre he parat el temps i records que estimo mai no he entès. Cada passa que camino l'he farcit amb detalls, cada nou dia amb nous balls m'he enrolat al circ. I ara vaig en caravana, i ara cada poble en clau ni fa parada. M'he enrolat al circ, i ara vaig en caravana, i ara cada poble en clau ni fa parada. Passejant pels contes i pels terrats de Ciutat Vella, on la màgia s'estavella i ara en un sol crit. Hey! He posat tota esperança quan la nit ens abraça. Porto la cançó a la plaça, l'he farcit amb detalls, cada nou dia amb nous balls. M'he enrolat al circ i ara vaig en caravana. Bona tarda, famílies, bona tarda, tocants, micos i crancs. Què tal? Esteu nerviosos per veure aquest comiat? Doncs aquí està. Gaudiu del millor i gran espectacle del món. Micos, crancs, tocants, hem trobat a faltar a l'estar a prop vostre, el poder-nos fer abraçades, fer-nos molts petons, però amb tot hem posat el cor. I sabeu què? No podem oblidar ni deixar de banda en un dia tan especial que els protagonistes, sabeu qui són? Sou tots vosaltres. Esperem que recordeu aquest moment com un moment molt especial. Però no només el dia d'avui, sinó tots els moments viscuts a l'educació infantil. Ara començarem amb un vídeo fantàstic de les grans actuacions que heu preparat amb el projecte del circ. Després podrem gaudir d'un vídeo on veurem com balleu amb les vostres classes. I per acabar, tindrem un vídeo amb el recull d'imatges del vostre pas per l'educació infantil. Usa el micròfon per
parlar i porta vestit i té el barret. Senyors i senyores, benvinguts al Cicle Estrans. Espero que gaudi molt i un fort aplaudiment als pallassos.
moltes coses amb les mans, oi? I la bastonera porta una faldilla com de color blau, com la meva, però el meu és un bastó. Porta una faldilla de color blau i una camisa blanca amb uns botons cadàver, pata de cabra, i apareix un conillet. Desapareixer una pelota. Abra, cadabra, pata de cabra. Ja no està. Ja. Hola, amics. Soy el mago Alan. Os quiero invitar a un truco de magia. Espero que os guste. Muchos besitos. Benvinguts al circ del mag Àlex. Ara us faré un truc de màgia. Veieu aquesta pelota no? La tapem i fem un, dos, tres. Espero que us hagi agradat. Fins un altre! Let it go! La ta ta ra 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 ta circus!
Thank you.
Respires lentament, un nou dia t'ha abraçat, et lleves i no saps que enyorarem aquest moment. Les casualitats són les que ens han portat a viure aquest present, que jo no en sóc conscient. Si m'esperes allà fora et cantaré. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. I ara que tot ha acabat, que no tinc al meu costat, et sento diferent. Amago en un calaix les mirades d'amagat, les cançons que em vas cantar són les que vull cridar. Si m'esperes allà fora et cantaré. Baixarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Estic cantant la nostra història en un paper. Marxaré recordant tots aquells dies i amb el somriure que tu sol sabies fer. Haurem pogut recollir l'aire al seu pas, recórrer el món i sentir el cel a l'abast. Haurem pogut viure el que havíem somiat sense res més que una guitarra entre les mans. I no hem mirat enrere mai. Hi ha nits que encara ens pesen, però no hem deixat de caminar. Que tot et vagi bé. Que et trobis tot allò que busques, que et sigui lleu la direcció, de melodies els nous dies. Que siguis fort, que tot et vagi bé, que tot et vagi bé. Recordarem mil carreteres plegats, la lluna roja i les sirenes del mar, els gratacels de les més grises ciutats i les estrelles sobre el riu, el cor de la casa amb mans. I a poc ens hem fet grans. Hi ha nits que encara ens pesen,
però no han deixat de caminar. Que tot et vagi bé, que trobis tot allò que busques, que et sigui lleu la direcció i vinguin plens de melodies els nous dies. Que siguis fort, que tot et vagi bé, que tot et vagi bé. Per a tu, que vas arribar carregat d'il·lusions al llor, una escola que semblava molt gran, però que s'ha anat fent més petita a mesura que tu has anat creixent. Pas a pas has arribat a la fi d'un camí. Un camí en el qual has compartit moments inolvidables amb els teus companys. Un camí que recordaràs amb el pas del temps, amb un somriure. Doncs en ell has après a compartir, a treballar, a divertir-te i a estimar. T'has fet molt gran. Segueix creixent i gaudint de tots els grans moments que t'esperen a la primària. Nosaltres seguirem aquí si ens necessites i et recordarem amb alegria. Un petó molt fort. Micos, tucans i crancs, us ha agradat el vostre comiat? Espectacular, espectacular, espectacular. Quins balls! Ho heu fet? Mua. Doncs res, només acomiadar-me de vosaltres i penseu que l'any que ve sereu ja de primer. Esperem que passeu un bon estiu i des d'aquí enviar-vos un petonet molt gran per a tots. Una cosa, ara que penso, això ja s'ha acabat? Falta alguna cosa o... No sé. Deixeu-me pensar. Ah, és veritat! Qui falta? De qui són aquests picarols? M'ajudeu a cridar a la Magui? Va, tots plegats. Un, dos i tres. Magui! Magui! On ets? On és la Maui? Prop de l'or viu la Maui. Uau! És aquí! És bonica, molt dolça. Hola, Maui. A tots estima molt. Olarà l'iria, olarà l'iró. Olarà l'iria, olarà l'iró. Ai, que la Maria Àngels s'havia oblidat de mi. Canta, hola, hola, hola. Crancs, micos i tucans. Com esteu?
he vist que heu fet moltíssimes activitats durant aquests dies a casa i eren xulíssimes. M'han agradat moltíssim. Però a què no sabeu què faig aquí? Doncs us dono una pista. A partir del curs vinent ja no sereu dels petits de l'escola. Sabeu per què? Doncs perquè el curs vinent començareu la primària. Però jo encara me'n recordo del primer dia que vau arribar. Éreu molt petits i petites i alguns estàveu una mica espantats, alguns no volíeu deixar-vos d'anar a mà dels papes i alguns altres estàveu molt contents. Però no passa res. També dir-vos que aquests 3 anys han sigut superespecials. Hem cantat, hem ballat, hem jugat moltíssim i hem après molt amb tots els nostres amics. Però, com ja sabeu, jo sempre us he estat observant des de ben a prop. Encara que l'any que ve ja no podré, perquè vosaltres anireu amb els grans. Però tinc una sorpresa molt especial, així que no estigueu tristos ni tristes. Voleu saber quina és? La canció ràpida. Bueno, va. Jo tinc una amiga que viu a un planeta molt llunyà que es diu Kira. M'ajudeu a cridar-la? Mireu, a la una, a les dues i a les tres. Kira! Ui, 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 ui. No he sentit res, eh? Tornem-hi. A la una, a les dues i a les tres. Kira! Bé, bueno, estava una mica trista, però ara que has arribat tu ja estic supercontenta. Bueno, jo la veritat és que tinc unes ganes de conèixer els que me'ls presentes. Home, clar, tenim els crancs. Hola, crancs. Els micos. Hola, micos. I els tucans. Hola, tucans. Mare meva, estan supergrans. Molt, eh? Bueno, com us ha dit la Maui, jo estaré amb vosaltres aquesta nova etapa i ens ho passarem superbé. És un canvi molt important. Què voleu saber, totes les coses noves que farem? Jo sí. Tu sí? Sí. Doncs mira, el primer que haurem de fer per arribar a les nostres classes serà pujar les escales com els grans. Les escales? Sí, sí. I tindrem una agenda per apuntar els deures i una carpeta. I aquí no saps el més guai de tot. El què? Podreu triar la vostra pròpia motxilla. Jo en puc triar una, també? No, Maui, tu no, tu és que encara no ets gran. Bueno, ho sento. No passa res, no passa res. I la part que a mi més m'agrada és que tindrem un pati enorme. Jo l'he vist, eh? Té tobogans i és molt gran. Algun dia, si voleu, la podem convidar. Tu vols venir al pati algun dia? Sí. Ens ho passarem superbé. Però el més important de tot és que aprendrem un munt de coses i farem moltes activitats, que si colònies, excursions, manualitats, matemàtiques, anglès... Bueno, és que no pararem, ens ho passarem superbé. No, no? Sí, sí. Bueno, ens veiem aviat. Ah, i m'oblidava. Sabeu per què tinc moltes ganes de començar l'any vinent? Perquè faré una festa. Serà la festa de la Kira. I us convido a tots i totes a la meva festa. Què voleu venir? A sí? Tots i totes? A tots i a totes, sí, sí. Perquè no. Ja són grans. Tu no pots, que superbé. Ho sento, Magui. Bueno, doncs quan acabi l'estiu, després d'haver-nos ho passat superbé i haver agafat molta, molta, molta força, ens farem una superforta abraçada i començarem aquesta nova etapa. Sí? Adeu! Adeu! Micos, tucans i crancs, encara recordo el vostre primer dia a l'escola. Éreu molt petits i mireu ara, esteu a punt de passar primer. Sigueu molt i molt feliços i estigueu contents, perquè aprendreu moltes coses amb tots els vostres amics. Un petó. Hola, micos, crancs i tucans, com esteu? Espero que molt bé.
Sembla que va ser ahir quan començava el P3 i mireu, ja esteu a punt d'anar primer. Us trobaré moltíssim a faltar. Un petó supergran i que passeu molt bon estiu. Us estimo. Mua! Crancs, micos i tucans, moltes felicitats, nois! Heu acabat la vostra primera aventura en educació infantil i ara us esperen d'altres. Jo us dono les gràcies per deixar-me estar al vostre costat. Un petó per tots vosaltres. Hola, tucans, micos i crancs. Us en recordeu quan jo us vaig conèixer així de petitons, petitons? I ara us veig grans i grans. I això sabeu què vol dir? Que aviat els professors i professores de primària us rebran amb els braços ben oberts. I us dic un secret, us ho passareu superguai. Hola a tots i totes, crans, micos i tucans, com esteu? Segurament que superbé. Bueno, chicos, yo os voy a despedir de educación infantil hacia primaria explicándoos un cuento que he hecho unos pequeños dibujos que espero que os gusten y lo he hecho con mucho cariño. Vamos para allá. Ah, una cosita. Abans d'escoltar un conte, què hem de fer? Orelles d'elefant, ulls de mussol i boca tancada amb la cremallera màgica. Molt bé, guapetons. Había una vez un árbol lleno de ramas y en sus ramas tenía unos pajaritos chiquititos que solamente sabían piar y poca cosa más. Poco a poco estos pajaritos se fueron haciendo grandes y aprendieron a volar, a comer, a compartir y a jugar. El árbol se dio cuenta que se le habían hecho grandes sus pajaritos. Esos pajaritos sois vosotros, ¿eh? Y entonces decidió que había llegado el momento de dejarlos volar. Volar hacia un árbol mucho más grande, llamado primaria. El árbol los dejó volar con mucho orgullo y siempre los recordaría. Bon estiu, bones vacances, als papis també, i gràcies per formar parte de mi vida. Un beso. Hola, crancs, micos i tucans. Estic molt contenta d'haver estat aquests anys amb vosaltres. He sigut molt feliç. Us estimo molt. Hola, crancs, micos i tucans. Us envio molts, molts, molts i molts petons. Mac. Hola, crancs, micos i tucans. Estic molt contenta d'haver estat aquest any amb vosaltres al col·le i que us trobo molt a faltar, que espero que estigueu tots molt bé i que us envio molts petonets. Uy, pero bueno, ¿quién son estos niños tan grandes? Anda, si sois vosotros, unes crans, estucans i els micos. Pero bueno, qué guapos que estáis. Sois súper grandes. Claro, como vais a empezar primero. Mira, chicos, solamente deciros que estoy súper orgullosa de haberos conocido y estoy súper contenta de todo lo campeones que habéis sido durante estos tres añitos de P3, P4 y P5. Ya, recordad, nunca perdáis esa sonrisa tan bonita que tenéis. Os quiero muchísimo y os echaré súper de menos. Os mando un besito, cariños. Pasadlo súper bien este verano y recargad las pilas para empezar primero. ¡Wala! ¡Os quiero! Hello monkeys, hello toucans, hello crabs. I remember when you started school, you were so tiny, and now you're so big. I'm gonna miss you so much. Big kiss. I love you. Hola micos, toucans i crancs. Us heu fet molt grans i l'etapa d'educació infantil ja s'ha acabat. Jo només volia dir-vos que moltíssimes felicitats i que us trobarem molt a faltar. Petonets! Moltes felicitats, crancs, micos i tucans, que ja us feu grans. Estic molt contenta d'haver compartit tantes estones amb vosaltres. M'heu ensenyat moltes coses i us trobaré molt a faltar. Espero que ens veiem aviat i que estigueu tots molt bé. Una abraçada a tots i totes. Hola, chicos. Un beso para todos. Ha sido una suerte compartir todo este tiempo con vosotros. Os voy a echar mucho, mucho de menos. Besitos. Crancs, micos, tucanillos, us desitjo una molt bona entrada a la primària.
Aquí, a Educació Infantil, hem passat moltíssimes aventures i grans moments tots junts que segurament mai oblidarem. Ara, agafar forces aquest estiu i vinga, a començar amb molta força i amb moltes ganes la nova etapa. Un petonet per tots vosaltres. Bon dia, P5s. Ara ja sí que està arribant al final del P5, eh? Us vull desitjar un bon final de curs i una bona entrada de primer. O sigui que un petó ben gran i una superabraçada especialment pels meus micos, d'acord? Adeu! Hola, tucans, crans, micos. Ha sigut un superplaer haver pogut estar amb vosaltres a P5. Us trobaré molt a faltar, però estaré ben a prop vostre, eh? Petonets, adeu! Hola, crancs, micos i tucans. Estic supercontenta d'aquests 2 anys amb vosaltres i espero que passeu molt bon estiu. Jo us trobaré molt a faltar, però ens veiem per l'escola. Molts petons! Hola, micos, crancs i tucans. Ja s'ha acabat P5 i hem acabat l'educació infantil. Heu crescut molt, us heu fet molt grans i aneu cap a primer. Jo no sé on estaré l'any que ve, però ja on sigui, sabeu que podeu comptar amb mi. Alegria.